Primer, rebrem un equip diferent del que vam jugar, primer perquè els hi vam donar un bon ensurt i bueno, els equips són orgullosos. Jo no crec que surtin de la... No que surtin relaxats perquè no és el cas, no? Però jo crec que bueno, quan et donen, no? un cop de realitat dius, ostres, ojo, no? I s'ha reforçat durant aquest temps, ha trigat, ha passat un impàs a venida sense jugadores, una mica com nosaltres, però el que diem doncs, té la capacitat econòmica de refer-se en 2 setmanes. Nosaltres portem 4 mesos, no? És a dir, és el que som el que som. Per tant, bueno, espero això, un equip com és Avenida, al màxim nivell, i nosaltres pues, el mateix, no? Vindrem d'un esforç gran contra Girona, intentarem donar el millor davant de la nostra gent i a continuar, que és el que hem de fer. No, si som sincers, no ha canviat en el sentit que no hem trobat la regularitat de dir, bueno, quan canvia una cosa? Bueno, pues que no quan fas un bon partit, per exemple, el partit d'anada d'Avenida va ser un molt bon partit controlant les perdes de pilota i això és un factor, o va ser un factor important per estar davant durant 38 minuts del marcador. Això, la realitat és que no som regulars en això i és que és molt complicat, és a dir, per què és molt complicat? Perquè millor no és una forma d'entrenar que et provoqui això. Sí, és veritat que si volem un ritme alt de joc, que és el que ens permet jugar, comporta pèrdues de pilota. El que nosaltres som aquelles pèrdues que diem, no? Que diuen en tenis no forzades, no? O sigui, aquestes pèrdues no forçades són les que intentem evitar. Com? Amb inputs i amb feedbacks a la jugadora. És a dir, per què? Bueno, doncs pel que diem, perquè són jugadores joves, perquè tenen marge de millora, i això no es canvia en 2 setmanes amb jugadores joves. Has de tenir molta paciència, has de tenir un feedback molt positiu perquè la jugadora no deixi d'intentar un passe. M'explico? Però responent a la teva pregunta, realment no hi ha hagut un canvi significatiu pel que jo espero, és a dir, hem de tenir, bueno, va com va, hem de tenir més paciència. Mira, el que més puc ressaltar de l'equip és la seva capacitat de competitivitat, tenint el que diem sempre el context, vull dir, l'estructura de l'equip, la poca experiència de l'equip, no jugadores noves. Amb això jo crec que l'equip està competint molt per sobre de la seva realitat, és el meu parer, i amb això no em poso cap mèrit, el poso amb elles, d'acord? El creixement, hi ha 2 factors que són determinants. Un, temps d'entreno, no tenim, perquè, bueno, per bo o per dolent, nosaltres seguim, hem quedat primers de grup sènior cap, hem passat la primera eliminatòria i tenim una eliminatòria molt complicada, evidentment, però estem en 8ens amb un equip com un Girona. Això què fa? Que fins ara la doble sessió implica un control de càrregues molt exhaustiu i més amb lesions, m'explico? Per tant, és veritat que el creixement no és el mateix, perquè vas al dia a dia. Això per un costat, no? L'altre costat ha sigut les lesions. Si una jugadora està parada, evidentment no creix. No creix, perquè no pot entrenar. Aleshores, bueno, doncs esperem que quan es reincorpori la Júlia retornem una mica a la dinàmica que tenien, a algun entreno individual per fer-la créixer o seguir creixent i de més. Però és veritat que el mateix que abans, per ser honest, el creixement del grup s'ha donat més en la vessant competitiva, a la vessant de dir me agarro a los partidos, los lucho hasta el final, etc. Ahí es donde se ha visto un salto cualitativo del equipo.